tal estan? Benvinguts a aquest espai de l'entrevista que tanca avui temporada fins al mes de setembre. Jo fem avui benvingut fins a l'Ajuntament de Gandia perquè avui és una ocasió especial. Avui és 11 de juliol i fa exactament un any, 365 dies, que José Manuel Prieto era nomenat alcalde de la ciutat i per això hem vingut a l'Ajuntament de Gandia, en concret al seu despatx, per a parlar amb ell i fer balanç del que ens ha deparat aquest any i parlar de passat, de present i també de futur. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, gràcies per obrir-nos les portes del seu despatx. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. És inevitable començar preguntant-li per aquest any, quin balanç fa de forma resumida d'aquests 12 primers mesos al capdavant de l'Ajuntament de Gandia? Bueno, han estat mesos intensos de gestió, jo crec que amb algunes consecucions, a moltes hores de treball. Vivim una època complexa, complicada en molts aspectes. Pareixia que tots els indicadors feien pensar en una recuperació ràpida i de sobte vivim també les conseqüències d'aquesta incertesa que està ja en Europa d'un context de guerra i les conseqüències i les seqüeles d'aquest context de guerra. Però jo crec que en un temps complicat Gandia ha traçat el camí i està en millors condicions per afrontar aquesta època de dificultat, precisament per aquesta visió d'ordre i de rigor que crec que hem imprès en tota la gestió municipal i sobretot de previsió. Ens havíem ficat en tots els escenaris possibles, tant en el d'una possible recuperació ràpida, tal com semblava a principis d'any, després del més complicat de la pandèmia, com també de que se cronificara la guerra en Ucraïna i persistir en els problemes per a les nostres famílies i les nostres empreses. I jo crec que amb totes les consecucions, el balanç el farem amb més perspectiva tal vegada quan es someta a la valoració dels ciutadans, però crec que hem traçat el nostre propi camí. Tenim rumb, hem imprès determinació a la gestió i sense dubte afrontem en millors condicions aquesta situació de dificultat. Et donaré dues dades. Afrontem aquesta situació difícil amb 90 milions d'euros d'inversions en obres que jo crec que han estat visibles els darrers mesos, que a més les hem fet en el moment en què tocava per a deixar-nos millor preparats, amb inversions que tenen un retorn directe en la ciutat, en benefici econòmic per a Gandia i també en qualitat de vida i confortabilitat per als ciutadans, que és important per afrontar aquest temps. I a més, combinem aquestes inversions que coincidents en l'espai i en el temps són les majors inversions de l'etapa democràtica, Palau de Justícia, Edificant, Espai Sanitari de Roís de Corella, Sancho Llop, podríem enumerar-les fins a acabar amb aquest pla de sostenibilitat turística, accés al grau, millora de l'entorn de Sant Nicolau i, evidentment, 30 milions d'euros més que complementen a aquests 90 en projectes europeus que ja hem sol·licitat i alguns d'ells, per exemple, digitalització de l'administració o comerç, ja estan en fase de licitació i d'execució. Ara anirem desgranant tots aquests projectes pas per pas. Ens centrem en una cosa, de totes les coses que ha anomenat o que ha pogut anunciar enguany, en aquest últim any, quina és la cosa que més il·lusió o més li ha agradat contar? Aquesta visió de salut i de benestar que hem imprès a tot l'objecte o objectiu compartit que tenen les inversions que hem fet en la ciutat. Penseu que quan parlem de capitalitat, d'aquest sentit de tractor, ciutat tractora d'inversions i de pol d'atracció de totes les comarques centrals i del territori valencià, parlem d'una ciutat que se referencia perquè totes les inversions que concentra, tant les públiques com les privades, comparteixen un objectiu, que és la generació d'oportunitats per als nostres ciutadans. És l'època, és l'etapa més important per a generar aquestes oportunitats, perquè econòmicament hem fet els deures, perquè hem encarrilat el deute de l'Ajuntament i a més anem amortitzant-lo, perquè tenim la casa sanejada i això ens permet fer els deures fora de casa, amb aquestes inversions que se'ns complementen del Govern d'Espanya i de la Generalitat, i perquè a més aquest sentit d'oportunitats l'hem volcat en dos aspectes que crec que se'ns han reforçat amb la pandèmia. La visió de salut i de benestar per al model de ciutat que també abraça moltes inversions i molts projectes compartits, alguns d'ells amb la iniciativa privada, que tenen a veure amb la salut i amb el benestar, que són, com deia, dos prioritats que s'han reforçat amb la pandèmia. Des de l'accelerador lineal en l'hospital, fins a bones notícies per a l'hospital, que jo estic convençut que podrem donar prompte, o aquest espai sanitari, esta setmana presentàvem la plaça del nou espai sanitari de Roís de Corella, que tindrà casa del pacient o edificis per a salut pública o salut mental. Que importants són per a traçar també un model de ciutat que alhora que és generadora d'oportunitats pensa en la qualitat de vida i en la salut dels seus ciutadans. Millores en benefici de la ciutadania. En centrem en pàgina econòmica i aquest pla d'ajust que coneixien justament la setmana passada, vostè anava al Ministeri d'Hisenda. Quan arriben i li donen llum verda i el Ministeri diu que Gandia pot eixir de la zona de risc financer, en què pensa? El primer repte aconseguit o primer pas endavant per a millorar tota la ciutat? Bueno, jo vaig a Madrid amb els deures fets, amb l'aval d'una bona planificació i alhora que una bona planificació també el valor de l'ordre i del rigor imprès en la gestió econòmica i del pressupost d'aquest Ajuntament en totes les anualitats i molt especialment en aquesta última, quan després de la pandèmia
ja hem començat a complir de nou aquest compromís, encara que no feia falta perquè no estem obligats, estem encara en any de carència, d'anar amortitzant el deute financer, que és la pata més elevada que ens queda del deute que heretarem en l'Ajuntament de Gandia. Vaig a donar dos dades d'aixòs bons deures que hem fet per als ciutadans. El primer és el període mitjà de pagament a proveïdors. El vàrem trobar quan vam entrar a governar en 450 dies i avui estem pagant als proveïdors en 12 dies. Som dels ajuntaments d'Espanya que més ràpid paga. I també el deute. Hem tornat enguany i quan acabe aquesta legislatura un de cada 4 euros del deute que heretarem. En total 85-86 milions d'euros de deute menys, que és el 25% de tot el deute que teníem en 2015. I això no passa perquè sí, les coses no funcionen en una administració per inèrcia. Funcionen perquè n'hi ha voluntat de fer el que no se feia abans, que és a l'hora que pagar el deute que es deu, dona igual qui l'ha generat. És la nostra obligació i la nostra responsabilitat complir amb les obligacions i a més complir d'una forma eficient i a l'hora invertir en la ciutat i donar rumb i determinació a la gestió, el que també vol dir invertir en unes prioritats molt clares que crec que hem marcat, que són la inversió en la ciutat, l'aposta pels projectes de vida dels ciutadans i, en definitiva, també per les segones oportunitats que els ciutadans necessiten per a quedar-se a viure ací, per a retindre i atraure el talent, que crec que és el més important com podem contribuir des de l'Ajuntament de Gandia. I en els temps difícils, i hem viscut jo crec que dos anys molt complexos, molt difícils també per a l'administració, les empreses i les famílies, hem estat capaços de fer això mobilitzant 15 milions d'euros d'ajuda directa als sectors productius, a les empreses, a les famílies, en forma d'estímul econòmic, que ha beneficiat els sectors productius i sobretot també el múscul econòmic de Gandia com més falta feia, quan parlàvem tant de restriccions en la mobilitat com després de dificultats econòmiques. I així em diu un xec comerç, però és que estem en un xec de la bici que és pioner per a restituir aquest servei públic, o per què no, aquestes ajudes a la digitalització del comerç, o algunes d'elles també a la modernització de polígons amb què hem contribuït decisivament estos anys. Ara parlaré d'aixes ajudes i de signar un plan B per la situació que estem passant d'inflacionista, però un xicotet apunt sobre el pla d'ajust. Divendres passat passava per plenari aquest nou traçat econòmic que es planteja l'Ajuntament de Gandia, i si endavant, aquesta nova proposta, en el vot en contra del Partit Popular. Si en definitiva parlaven l'altre dia en roda de premsa que era un futur econòmic bo per a l'Ajuntament de Gandia, entenc que el PP vota en contra perquè al final és marca el futur de les arques municipals, governe qui governe. Entenc que el PP vota en contra, si pot ser que en un futur n'hi hagi un canvi de govern, serà en benefici de tots, o simplement creu que és un vot en contra perquè estan en l'oposició? Bueno, jo no entenc el tacticisme, jo entenc que els projectes de ciutat i les propostes de ciutat, i la del divendres del plenari era una proposta de ciutat, han de ser compartides per totes les forces polítiques, especialment perquè ordena definitivament el deute financer de l'Ajuntament. Però no solament l'ordena, és que el fa compatible per a aquesta època complexa que comencem a viure i que va ser una època difícil, malauradament, per a moltes famílies i per a moltes empreses, permet pagar el deute i invertir en elles. Estem parlant d'invertir en les empreses de Gandia, de donar suport als projectes de vida, a les famílies de la nostra ciutat, als nostres ciutadans. I això fer-ho compatible en un ritme d'amortització de deute assumible. Parlàvem de 10 milions d'euros d'amortització si no s'haguera aprovat aquesta mesura que se'ns dona o de la que se'ns beneficia perquè hem fet els deures. Si no haguérem fet els deures econòmicament, el Ministeri no li haguera donat a Gandia la possibilitat d'un any de carència este 2023, que se presumeix complex per aquestes conseqüències de la guerra i de la inflació, i, a banda de l'any de carència, unes limitacions en la tornada del deute que siguin compatibles, que siguin flexibles per a l'Ajuntament de Gandia per a poder invertir en la ciutat. Jo no renuncie a que totes les forces polítiques donen suport a una proposta de ciutat, però no entenc que hi hagi una oposició constant, un no, a una proposta que és bona per a Gandia. No entenc que uno se pugui oposar a les coses que són bones per a la seva ciutat, perquè alhora que la proposta de ciutat és l'única proposta possible. Si haguera hagut algú que tinguera alguna solució alternativa al problema del deute de la ciutat, que l'haguera dut a la Comissió d'Hisenda i al plenari. Però és que és l'únic camí, i és el camí que hem traçat per al rumb i per a la solució definitiva d'aquest deute financer que el faci compatible amb el funcionament de la ciutat com més es necessita. Tenim les inversions, han arribat les obres, hem aconseguit aquestes gestions i hem preparat a la ciutat per amb una visió també d'ambició de futur, poder-la dotar de projectes d'alt valor afegit en l'ocupació i d'economia, com són els de la salut i del benestar. I feia falta encarrilar el deute financer amb una proposta assumible. El que no se podia fer era ni la bola més gran ni com abans gastar sense pagar. Això no és un gasto infinit en fanfàrria.
Això és una proposta ordenada, de rigor, que fa compatible pagar el que es deu amb invertir en els ciutadans i apostar per la ciutat. I jo no entenc aquest vot, encara que buscaré en aquest segon pas, perquè ja anticipi que hi haurà un segon pas a aquest primer, també les complicitats de totes les forces polítiques. També diré, no se pot donar un segon pas sense prendre aquest primer. No se pot començar la casa per algo que no siguin els fonaments. I amb aquests fonaments assentem les bases del deute financer, l'encarrilem i el que li demanem al Ministeri, que ja té una proposta formal, tal com vaig dir que faria, és una solució a altres aspectes de flexibilització del pla que en el més difícil facin que l'Ajuntament faci més fàcils les coses, més senzilles les coses als ciutadans que prou malament ho passen. En aquest segon pas del que parla, és possible una baixada d'impostos o és viable? El Ministeri tindrà ahir l'última paraula. Per molt que el govern vulga o no vulga, tindrà que ser el Ministeri qui es diga si es pot fer. Efectivament, com el Ministeri té l'última paraula, jo no he compromès cap anunci que no corresponga a la realitat de les coses, que és que l'Ajuntament de Gandia proposa i el Ministeri accepta. Jo crec que amb aquest primer pas que hem donat ja tenim ordenada la situació econòmica definitivament de l'Ajuntament de Gandia, i això és important entendre-ho, perquè fins ara teníem uns ritmes d'amortització que comprometien moltes de les despeses no ja de funcionament, sinó també d'inversió en el futur de la ciutat. Del que es tracta ara és que aquesta segona proposta, que també he portat al Ministeri, tal com vaig dir que faria quan vaig accedir al càrrec d'alcalde fa un any, és que se'ns accepte més mesures de flexibilització per als ciutadans. Per exemple, les bonificacions, en el sentit de bonificar a les energies renovables, a les fotovoltaiques, als vehicles elèctrics, bonificacions a les famílies, especialment a les que estan en una situació pitjor o a les famílies nombroses, i revisar els padrons dels tributs. I en això estem, en que siga possible que després d'aquest primer pas hi hagi més bones notícies que donarà als ciutadans. Jo, evidentment, aniré a Madrid amb un aval, que és que tinc una proposta de ciutat que ja ha estat aprovada pel plenari i necessite com a ciutat també donar més passos perquè em dec als meus ciutadans. Anar avançant a poc a poc, en aquest avanç i en aquesta situació econòmica i que ha comentat ja de la inflació, es presenta, els pronòstics veuen que de cara a la tardor una situació complicada econòmica complicada per la inflació. Està ja l'Ajuntament, el govern traçant un plan B com a alternativa per ajudar a sectors productius i les famílies. No serà el cas de la pandèmia, que es va vindre de sobte, en aquest cas ja vegem ahir incertidumbre, hi ha plan B ja? Bueno, a la incertesa jo he de respondre que nosaltres estem millor preparats que en altres situacions de dificultat, no solament perquè hem fet els deures, tal com hem estat parlant, sinó perquè hem garantit en el moment precís totes aquestes inversions que ens fan estar competitivament millor preparats que altres ciutats, perquè hem no solament ordenat la nostra situació econòmica dins de casa, sinó també apostat per un ritme d'inversions com cap altre, perquè podeu veure les ciutats del territori nacional, no hi ha tantes ciutats com és el cas de Gandia que estiguen apostant per la modernització de totes les seues infraestructures, equipaments públics, dotacions per als ciutadans i en definitiva també confortabilitat. Des del Palau de Justícia, al que jo feia referència, fins a aquest nou espai sanitari i més inversions que puc anticipar que vindran en les properes setmanes i mesos. Però ja tenim un pla i no solament el tenim ara, sinó que el teníem fa uns mesos. Si recordeu, en la primera proposta de remanent de tresoreria teníem 500.000 euros per a mobilitzar d'ajuda als sectors que més malament ho estaven passant, primer per aquestes primeres seqüeles de la guerra en Ucraïna i ara per aquestes altres conseqüències de la inflació i dels preus desbocats en alguns sectors que econòmicament estan tenint molta incidència, per exemple en el sector primari. Puc anticipar que ja hem aconseguit de la Generalitat Valenciana mecanisme legal per a poder ajudar des de l'Ajuntament de Gandia, encara que no és la nostra estricta competència, a tots aquests sectors econòmics perjudicats i que ja tenen també altres mesures pal·liatives de la Generalitat Valenciana, les anunciava el president feia uns dies, o del Govern d'Espanya. El que anem a fer és complementar-les. Tenim 500.000 euros del romanent de tresoreria, els teníem reservats i ara els podem mobilitzar ja, gràcies a aquest esforç que hem fet amb la Generalitat per a tindre via legal per a poder ajudar des de l'Ajuntament de Gandia, complementari, per cert, a tot el que hem fet, des de Xec Comerç fins a altres iniciatives com Pla Resistir, 5 milions d'euros mobilitzats en el Xec Comerç, en el Pla Resistir 2 milions i mig d'euros en ajudes per als nostres sectors més perjudicats, i ara, abans del mes de setembre, convocaré de nou el Fòrum Econòmic i Social per a anunciar les vies d'ajuda i pactar les vies d'ajuda amb tots els agents implicats, amb aquest diàleg que sempre hem tingut, consens entre les forces polítiques, per cert, sense crispació i sense soroll, que això és la nostra forma de governar, i també acord amb els agents sindicals i la Federació d'Associacions Empresarials.
de tot això, d'aquesta crisi, es vislumbra en la tardor. Creu que l'estiu, la ciutat de Gandia, que viu molt del sector turístic, pot veure's afectada per aquesta incertidumbre que n'hi ha? El millor que la gent se ho pensi abans d'eixir de casa, o l'estiu, després de 2 anys complicats, serà excel·lent com es preveu? Bueno, nosaltres hem viscut situacions difícils aquests últims anys. No és per a nosaltres una novetat, ni en la història de la nostra ciutat, ni tampoc en els últims temps, que sabem sobreposar-nos a les adversitats sempre, i que aquesta, com dic, l'afrontem en millors condicions. Ho fem perquè així és un poc el caràcter com a ciutat que tenim, ens prem de tindre un caràcter de batallar front a totes les adversitats, ningú ens ha regalat mai res als ciutadans de Gandia, i ara també venim d'uns anys on hem gestionat una quebra econòmica de l'Ajuntament, així no hi havia ni per a pagar la llum, i hem alçat aquesta hipoteca reputacional, i hem gestionat també una pandèmia, una guerra, i ara una situació complexa, difícil per a les nostres empreses i per a les nostres famílies. A cada incertesa hem de donar una solució, i a cada moment de temor o de falta de certesa hem de donar també una resposta, i això és el que estem fent com a govern municipal. I amb això el que vull dir és que a nosaltres ens correspon despejar les pors i despejar les incerteses. Jo crec que ja tenim prou incerteses i prou titulars roïns que acompanyen tots els dies l'acció dels ciutadans i l'estat d'ànim de la societat. Nosaltres, igual que he dit, que governem amb un cert clima de no crispació, i ahí cadascú que repartisca responsabilitats, governem també amb un clima de confiança, de certesa, de seguretat jurídica. I això és bo per a les inversions i és bo per als nostres ciutadans, i crec que ha de despejar qualsevol incògnita, perquè així el que hem de fer és seguir traçant el nostre propi camí. Que serà complicat? Bueno, efectivament, és una època complicada, però és l'època que ens ha tocat gestionar. I front a això el que ens correspon és batallar per a posar-nos enfront dels problemes i trobar una solució si és que està a les nostres mans. Si se va a complicar, així està la ciutat de Gandia per a poder estar del costat dels seus ciutadans i de les seues famílies. I jo crec que tornar també aquest esforç que hem fet en corresponsabilitat amb aquests temps difícils. Vivim una època incerta, però jo estic convençut que, malgrat això, perquè hem treballat bé, per exemple, el sector turístic, que és el que concentra la major activitat econòmica de l'estiu aquests últims anys, amb el valor de la contingència i amb el valor de la seguretat, i aquest aval de les 2 últimes temporades turístiques especialment fa que enguany tinguem unes bones perspectives turístiques, unes bones perspectives d'estiu, que nosaltres des de l'administració, amb el millor dels nostres esforços i el major dels nostres dispositius, hem de convertir en un estiu i en una temporada excel·lent. I després anirem veient, però jo crec que, front a totes les incerteses, Gandia no és una illa en si mateix, no està aliena a aquesta responsabilitat, però el que ens correspon és aterrar totes aquestes incerteses a certeses i a un camí de rumb traçat que els ciutadans puguen sentir com a identificable. Pues deixem de banda aquestes incerteses, parlem de coses bones. Seguís que parlant del Grau, de la plaça en concret del Grau, com diria el regidor Miquel Àngel Picornell, el Grau està de moda. En este cas va ser un any per al Grau, va ser un any on tindrem els tinglaus del port, on tindrem una reforma a l'Avinguda del Grau en el Pla de Sostenibilitat Turística, igual que l'entorn de Sant Nicolau. Va ser un impuls definitiu a tota aquesta barriada. Sí, si sumem totes les inversions que, tant en el Grau com en la platja, amb el Pla de Sostenibilitat Turística Ordinari i algunes altres que de manera extraordinària estan arribant, sumen 20 milions d'euros d'inversió en el Grau i en la platja. Jo crec que són les majors inversions que s'han vist en els últims anys. Amb una idea de sentit de generació d'oportunitats. Quan pensem en remodelar l'entorn de Sant Nicolau, hem de dir 3 coses. Estem arreglant un problema de vertit de fecals del Grau, de les cases del Grau al port. Això no pot passar en una ciutat moderna. Però és que, a més, estem afavorint el comerç, estem afavorint a l'hostaleria que podrà traure més terrasses i estem donant confortabilitat i qualitat de vida als veïns del Grau, que ara van a veure revaloritzades les seues vivendes. I tot això en un entorn absolutament privilegiat on tots els usos, ja vaig anticipar, tots els usos eren compatibles. Amb això el que també contribuïm és a donar una nova mirada de la ciutat cap a la mar, una mirada de sentit de generació d'oportunitats. Per això pensem en aquesta interacció port-ciutat, trencant la barrera física del port i el Grau, amb aquesta remodelació urbana que ja s'ha compromès a finançar l'autoritat portuària de València i que connectarà amb el projecte dels Tinglaus. Nosaltres volem tindre ja l'avantprojecte el 22 d'octubre, el dia en què s'acompleix el 130 aniversari del port, i presentar-lo a tots els veïns per a poder-nos l'any que ve ja posar amb la licitació definitiva del projecte i també amb la licitació i redacció de l'obra, que serà un dels aspectes importants. Els Tinglaus són també aquesta nova mirada a la mar, en un sentit d'espai i projecte singular. A mi m'agradaria que un projecte singular amb la mar, del qual ja hem iniciat converses i espero poder anticipar
molt pròximament i en companyia d'aquest projecte, hostaleria, restauració, oci i, per què no, un espai també cultural en tots aquests metres dels que disposem als tinglaus i que compartirem amb investigació de la Universitat Politècnica i amb la Confraria de Pescadors. És una època important per al Grau i per a la platja. Penseu que ja hem presentat aquesta candidatura al segon pla de sostenibilitat turística que puga complementar els esforços que ja hem fet allí. Però és que estem parlant, tot el món ho compartirà, d'una de les millors platges d'Espanya i d'una de les millors destinacions del territori nacional. I en aquest projecte que vol presentar el 22 d'octubre, alguna cosa que més li hagi agradat d'aquest concurs d'idees que se va presentar per als tinglados? El trencament de la barrera física amb el Grau. I puc anunciar també que aquest trencament de la barrera física es farà amb un pla d'actuació integrada en el carrer Juan de la Cierva, que permetrà derrocar aquest mur de Juan de la Cierva que encara separa la zona del carrer Llevant i del districte de Venècia amb el Grau i amb el port. Trencar aquestes barreres físiques és important, però per això no basta solament amb tombar un mur. Haurem de fer alguna cosa més i aquesta remodelació ja és un compromís econòmic de l'autoritat portuària que hem aconseguit negociant amb l'autoritat portuària de València. Aquesta nova mirada en el sentit d'oportunitats va donar un dels millors aparadors del Mediterrani. Quan uno pensa, és que anem a altres ciutats perquè disfrutem d'ofertes, bueno, doncs aquestes ofertes estaran en aquesta ciutat i seran un complement afegit a aquest destí de primeríssim nivell turístic que tenim a la ciutat de Gandia i que necessita de més complements d'experiència, perquè avui viatjar no és solament una estada, és una experiència compartida que crec que en Gandia tenim superada amb un excel·lent en nota, però del que es tracta és de fer cada dia molt millor el que ja fem molt bé. Recorrec la ciutat i vaig del Grau a Sancho Llop. La idea del clúster sociosanitari en Sancho Llop podríem semblar, ser que fora semblant a el que avui en dia és el polígon del Musafes Pilafort, que tot el que es situa en aquest clúster sociosanitari siga per abastir l'hospital i serveis sanitaris? Sí, i a més, per què empreses de la salut? Primer, perquè el desenvolupament de tot el sector de Sancho Llop, que sabeu que ja hem desbloquejat, som agent urbanitzador. Este mes de juliol ens entregaran el projecte d'obra, i a finals d'any podrem estar en condicions de donar, tal com vam anunciar l'any passat, ja les primeres llicències d'instal·lació d'empreses. És un espai de concentració d'empreses que tenen un alt valor afegit en matèria d'ocupació. Creen molts llocs de treball i, a més, creen llocs de treball molt ben qualificats. I això és important en un sector, a més, referenciat amb aquesta pandèmia. Malauradament ha hagut de ser així, però és un sector que s'ha reconegut especialment darrere de la pandèmia, però que per a nosaltres ja era un sector prioritari, com és el de la salut, les cures. Em preocupa molt la piràmide poblacional de la societat i també és important atendre el repte demogràfic que tenim com a societat amb aquest envelliment progressiu de persones que vivim més anys però que volem viure millor i que necessitem ser ateses també amb unes bones infraestructures sanitàries. Tot això es concentra en el clúster. Clúster no és més que la unió d'aixes infraestructures i d'aixes empreses en innovació en salut i amb una vessant industrial de producció d'aspectes innovadors o d'aspectes capdavanters en salut que referenciaran a Gandia com una de les capitals d'oportunitats del territori nacional, però com a la capital de la salut de la Comunitat Valenciana. I això és important entendre-ho perquè gràcies a aquesta subestació que ha donat llum, que ha estat una obra molt molesta, però que com totes les obres molestes paga molt la pena perquè desenvolupa per fi aquest sector, i gràcies a l'esforç que hem fet en el desbloqueig, anem a veure realitat aquesta concentració d'empreses. Per cert, vos puc anunciar també que de manera imminent venen ja les quatre primeres empreses del districte digital. Sabeu que ens correspon el districte digital de la Generalitat Valenciana. Va haver fa unes setmanes una reunió d'aquest tribunal format per la conselleria i per l'empresa desenvolupadora d'aquestes start-ups, d'aquestes empreses que comencen, que venen a la nostra ciutat, i de 30 projectes se van seleccionar 5 projectes i les primeres 4 empreses creant llocs de treball venen de manera imminent. Jo espero que en les properes 2-3 setmanes al Grau de Gandia per a poder-se ubicar provisionalment en els baixos de la universitat, on tenim un espai habilitat ja per a elles, però definitivament en aquest entorn del clúster de Sancho Llop. 4 empreses ja creant llocs de treball en innovació en salut, perquè es feu una idea, des de monitorització de pacients greus, innovació en l'atenció domiciliària de persones que no estan ingressades, però que sí que necessiten un seguiment domiciliari del seu historial clínic, o atenció telemàtica permanent a persones que viuen soles. Tots aquests aspectes se van a desenvolupar en aquestes 4 primeres empreses del districte digital. Empreses que aposten per Gandia perquè seguisca creixent i, el que deia vostè, aquests llocs de treball. En tants projectes en marxa,
Hi ha alguna por o alguna sensació de que parlem del cluster sociosanitari, parlem de l'espai sanitari de Roig de Corella, del Palau de Justícia, que vinga un canvi l'any que ve en la Generalitat Valenciana i que això es quede per el camí? Bueno, jo crec que l'aval del president, l'aval a la trajectòria del president i a la gestió del govern valencià és innegable. Tots els indicadors són millors. I al igual que passava amb el cas de Gandia, que anaves per tot el territori nacional i no es parlava bé de Gandia, avui Gandia és un exemple. Quan vas al ministeri te fiquen d'exemple, quan se parla bé fora de la ciutat. Tots aquests intangibles són també un valor de certesa i de seguretat jurídica a les persones o a les empreses que volen vindre a viure ací o apostar per invertir ací. En el cas de la Comunitat Valenciana passa el mateix, un poc elevat al quadrat, perquè la hipoteca reputacional de la Generalitat Valenciana ha costat molt de trencar. I s'ha trencat sent una certesa, portant inversions com la Volkswagen, quan no érem la candidatura favorita de partida, garantint la viabilitat del Almussafes, coses que, per cert, també són bones per a les empreses de Gandia i de la Safor, o invertint en la qualitat de l'educació, de l'ensenyament dels nostres fills, la gratuïtat d'aquest tram universalitzat del 2-3, o aquesta atenció a la dependència que per fi s'ha cobrat i s'ha atès de manera retroactiva per moltes persones que volien veure reconegut el seu dret a l'atenció i a la dependència, per no parlar de les infraestructures sociosanitàries. A Gandia se'ns està construint un espai sanitari valorat en 14 milions d'euros amb aspectes fonamentals per a l'atenció de les nostres persones, que per a mi és un dels aspectes més importants. Jo crec que amb aquest aval i amb aquesta trajectòria la gestió del president està més que demostrada i a més la implicació, perquè cada vegada que tenim un problema i telefonem al president o a qualsevol dels consellers o dels càrrecs del govern valencià, el telèfon està permanentment connectat per a les necessitats de Gandia. I a més ja sabeu que a mi m'agrada molt demanar i ser insistent i ja me tenen com a una persona recurrent allà a València, a la Generalitat. A tocar les portes, que faci falta, ho diria. En tots aquests grans projectes, com fa per a donar-li valor a les xicotetes coses que més importen a la ciutadania? Perquè parlem molt de milions, infraestructures, inversions, però aquestes xicotetes coses, el dia a dia, el carrer, la seguretat, la neteja, com fa per a donar aquesta importància que és la que hi ha que transmetre als veïns? Bueno, efectivament, hem de parlar de les grans coses de ciutat, però jo tinc una visió de regidor de districte que he sigut i m'importen fonamentalment també les xicotetes coses de tots els dies dels ciutadans. Ahir hi ha hagut una evolució a millor. Penseu que venim d'anys de pla d'ajust on vàrem haver de fer unes retallades absolutes a la neteja en molts aspectes que hem anat millorant. I jo anuncio que seguirem incorporant millores en el manteniment diari de la ciutat unides a les que ja tenim des de l'any passat. Quan vaig entrar d'alcalde, una de les meves primeres decisions va ser incorporar brigades de manteniment que ja donen resultats. Parle de resultats demostrables. Des de l'any passat a enguany hem millorat en un 40% més de solució dels avisos i de les incidències i d'execució d'aixòs avisos que ens van arribant en manteniment o qüestions bàsiques, elementals del funcionament de la ciutat. Això parla bé de l'esforç que hem fet en manteniment. Però ja anticipo que hi haurà en setembre un major esforç sobre això i també una major inversió, perquè anem a posar en marxa un pla que anomenarem Pla Respecte per a incidir en les xicotetes coses de tots els dies, per a incidir encara més en el manteniment i la neteja de la ciutat. Però també en una idea de respectar entre tots la nostra ciutat, d'apostar també per aquesta immensíssima majoria de ciutadans que compleixen amb les normes i que ens ajuden tots els dies a millorar la nostra ciutat. Un aspecte compartit on l'Ajuntament té el paper més important, que és seguir invertint i seguir apostant no sols econòmicament, sinó també en recursos en totes les seues contractes municipals, especialment sent especialment incidents en qüestions que preocupen molt als ciutadans. Per exemple, com fiscalitzem els excrements de gossos o com fiscalitzem la treta de trastos al carrer, quan hi ha un servei de l'Ajuntament que és absolutament gratuït, puntual i escrupolós, amb un telèfon al que tots els ciutadans poden cridar sense convertir els contenedors en una funció que no tenen i que no els correspon. Totes aquestes coses aniran en la idea del Pla de respecte de la nostra ciutat, on ja dic que el nostre paper és el més important, perquè es tracta de seguir invertint i de seguir apostant per les xicotetes coses de tots els dies. Des dels taulells que s'han trencat fins a la il·luminació dels nostres carrers, passant per tots els aspectes de neteja o de manteniment de jardins, als que, per cert, també hem incorporat més diners perquè acabem de signar una altra ampliació de la contracta de jardins i més recursos humans per a la contracta de neteja. Sí, pel respecte, vindrà a setembre. També tindrem en el calendari una fita important entre setembre i octubre. Serà l'any jubilar, la culminació d'aquest any jubilar en la Fira i Festes. Tenim coses tangibles que es quedaran, que és el que des de l'Ajuntament proposava vostè també.
és aquest impuls per a que la visitació siga a Vic, aquestes obres de rehabilitació de la col·legiata, alguna fita més important en el calendari per a culminar l'any jubilar en la Fira i Festes? Sí, tenim el tancament de l'any jubilar. La Fira i Festes serà una Fira i Festes més llarga de l'habitual. Començarà el dia 23 de setembre, una setmana abans del que sol ser habitual, no en la intensitat dels dies grans, que són des del dia del Tio de la Porra, 30 de setembre, fins al dia de la festivitat del patró, on clourem l'any jubilar, però tindrem ja un tast d'aquesta Fira i Festes participativa, popular, amb moltes novetats i amb alguns espectacles teatrals, d'animació, musicals, molt interessants. Però la fita del 23 de setembre és també un simbolisme de retrobada en un moment difícil entre tots els nostres ciutadans, que som capaços de fer ciutat, de seguir junts, de remar junts, fins i tot en el més difícil. I aquest missatge també el volíem llançar amb una Fira i Festes que fora simbòlica, perquè tanca l'any jubilar, però també s'allarga uns dies per a donar també certesa als ciutadans i retrobada després del temps difícil i de l'estiu. 23 de setembre hi haurà Fira i Festes. Amb la commemoració de la festivitat del patró tindrem espectacles singulars, un espectacle piromusical, pirotècnic i altres espectacles referents per a tancar l'any jubilar. I tres fites importants, tres exposicions que coincidiran en el temps. La més important d'elles, una que hem tancat, a més subvencionada, que no li costa diners a la ciutat, amb el Museu de Belles Arts, Sant Pius V de València. Allí es diu Creure a través dels ulls, sobre el realisme barroc en l'època del patriarca Ribera, que està comissionada per el propi director del Museu de Belles Arts i que vindrà a la ciutat de Gandia a mitjans del mes de setembre. Una exposició fantàstica de tancament d'eixe any jubilar que tindrà també diversos escenaris i que se complementa amb una altra en el Museu de les Clarisses i una altra sobre l'època de Sant Francesc de Borja en el Palau Ducal. I a això unim eixes inversions. Jo estic convençut que abans del final de l'any jubilar podrem signar aquest conveni a tres bandes amb la inversió d'un milió d'euros per al campanar de la Seu i també tenim l'impuls de l'expedient de la Visitatio com a bé d'interès cultural, perquè és una peça única. No me vaig a comparar amb altres peces musicals d'altres ciutats per a que ningú s'enfade, però és la referent de les peces musicals i crec que mereix aquesta projecció i aquesta preservació que suposa la declaració o la catalogació com a bé d'interès cultural. El que buscàvem era, alhora que una commemoració, inversions que arribaren a Gandia amb el pretext d'aquesta celebració litúrgica i cívica de l'any jubilar i que d'una forma institucional donaren inversions a Gandia més enllà d'aquest any jubilar, inversions que se quedaren, que perviviren en el temps a aquesta commemoració i que ens fan també referents. Tindrem una Fira i Festes molt intensa en quant a activitats i en quant a duració. Avui, pàgina política, l'últim tram d'aquesta entrevista, feia unes setmanes que celebrava els 3 anys de legislatura, una legislatura que començava Diana Morant, acabarà vostè. Els dos socis de govern, tant el PSPB com Compromís més Gandia Unida, estaven dient que tornarien a revalidar aquest pacte, que porta ara ja 7 anys. Dia inclús el coportaveu del govern, de la part socialista, Miquel Àngel Picornell, que vostè és capaç, en el seu talent i en el seu diàleg, de fins i tot pactar les diferències. Això com es fa? Bueno, si uno té diferències en la seva pròpia família o en sa casa, imagines quan la corporació és de 25 regidors i regidores, cadascun d'un partit polític, amb els que hem de consensuar els aspectes fonamentals, o almenys els aspectes diaris de gestió, com és el cas de les coalicions. Nosaltres compartim pràcticament tots els projectes de ciutat. El que passa és que sols es ressalten les dues o tres diferències que tenim en dos projectes o tres projectes puntuals amb els que tenim una posició distinta. Del que es tracta és de saber pactar la discrepància, però hi ha qüestions que són elementals. Si són coses bones per a Gandia, si generen oportunitats i llocs de treball, si respecten la normativa i si donen dins d'aquesta normativa seguretat jurídica i s'adapten a la legislació i a les tramitacions dels expedients en l'Ajuntament. Sota aquests paràmetres, totes les coses són possibles, perquè es tracta de fer avançar la ciutat. No ens podem quedar ni en l'immobilisme, ni en el partidisme, ni en el tacticisme. Entenem que són d'opcions polítiques distintes, però pactem el fonamental, que és que Gandia avance. I jo crec que sobre això i uns marcs compartits és fàcil. I també amb el meu caràcter. Jo no soc una persona de lío ni de gresca, no m'agrada la confrontació, ni dins de casa ni fora. I evidentment, així la relació és més senzilla i més fàcil. Jo crec que la coalició funciona i prova d'això és que tots els indicadors econòmics, abans n'he donat uns quants, són millors, que han arribat inversions com mai, que hem avançat en el temps més difícil, que hem superat una quiebra econòmica de l'Ajuntament, una pandèmia, una guerra, ara una situació de dificultat. I ho hem fet consensuant no solament entre nosaltres, la gran majoria de mesures també amb els grups polítics de l'oposició. No entenc per què no han de funcionar
les coalicions de govern, quan a més la majoria aritmètica no la decidim nosaltres, la decideixen els ciutadans. I són ells els que ens diuen que ens fiquem d'acord. Però no solament, com dic, entre les forces de la coalició, també de fora. Tot i això, jo li he de dir que el meu pacte és amb els ciutadans de Gandia. Jo me dec a tots els ciutadans de Gandia. Amb una elemental diferència respecte al partidisme que alguns intenten vendre tots els dies, que és que me dec a tots, votaren el que votaren. Me dec als votants de Compromís, als votants del Partit Popular, i votaren, el que vull que és que compartisquen aquest rumb i aquesta determinació que hem traçat en la forma de fer les coses. I també aquest caràcter, perquè governar en moderació suposa governar per a tots, que tots se senten còmodes en els projectes de ciutat que estem impulsant, perquè són bons per a la ciutat de Gandia i, sobretot, respecten aquest tarannà plural, tolerant, calmat de la immensa majoria de la ciutadania. En aquest any com a alcalde, en aquests 12 mesos que ho es compleixen, sento una pressió afegida perquè li diguin allò de que és l'alcalde més jove que ha tingut la ciutat? No, en absolut. La joventut està en la trajectòria, està en el carnet d'identitat i és una circumstància vital. En el meu cas, una feliç circumstància, perquè jo me sento amb molta força tots els dies, mal ser amb un estat d'ànim incansable en hores i en caràcter i en tenacitat per a poder destinar quasi tot el meu temps i el millor del que sóc capaç en aquesta etapa de la vida al major privilegi que pot tindre un ciutadà que estima la seva ciutat com jo, que sóc de Gandia des de sempre, que és ser alcalde de la seva ciutat. I això és el major honor i intento correspondre'l tots els dies amb el millor del que sé i, des de luego, la passió que tinc per la feina que desenvolupe i l'estima i la passió que tinc també per la meva ciutat. Alcalde més jove, pues, bueno, és una feliç coincidència, però jo he de dir també que estic entregant els millors anys de la meva vida a la meva ciutat. Això és el present, el futur, els ciutadans decidiran si continua d'alcalde o no. De moment sí que el seu partit, el Partit Socialista, li ha donat el seu suport, és el nou secretari general local del PSPB de Gandia des de fa uns mesos. Sé que va dir-me que no està pensant en les eleccions, que això ja vindrà, però té en ment ja una llista, o ja no una llista concreta, sinó saber quins regidors volen o no continuar, o quins ja li han dit que volen desvincular-se d'aquest lloc? Pues mire, tinc tants problemes en la gestió diària que no m'he parat ni a pensar en la llista electoral. No, no he pensat en aquestes coses. Pense en els reptes i en els problemes que té la ciutat i, efectivament, pense en l'aval de les eleccions. Les eleccions no són una fi en si mateixa, no hem de viure obsessionats en els temps electorals perquè no són els temps dels ciutadans. Així, del que se tracta és del que en el moment en què corresponga jo me presentaré perquè els ciutadans avalen el meu projecte polític, la meva forma de fer les coses, la meva manera de ser, que imprimeix els valors que té la ciutat. Estem gestionant amb la tenacitat, amb l'esforç, amb el sacrifici i, per què no, també amb l'ambició, amb la mateixa ambició exacta i els mateixos valors que tenen tots els nostres ciutadans, i això és la nostra manera de fer. Això ocupa totes les nostres hores. El que més és politiqueo. Com estan composades les llistes, què se fa... No, no, així el que importa és quin és el projecte de ciutat, quin és el rumb i si això es comparteix. I jo aspire a poder-me presentar perquè se me diga que l'aval necessita d'una continuïtat, aquest rumb que hem traçat no es pot detindre, que hem de seguir avançant en aquest rumb perquè ens porta a un futur millor per a la ciutat de Gandia, per a una ciutat que avança i que ambiciona, però que ho fa en els peus en terra, xafant els peus en terra, i aquesta és la dedicació absoluta a la que hem d'entregar les nostres hores. Jo soc d'un partit polític, però abans que això soc alcalde. I les qüestions de les eleccions i dels temps electorals són accessòries, perquè del que hem de pensar és que aquest rumb no es detinga, que els avanços no es detinguen, que vinguin més inversions cada dia, que fem més coses tots els dies, però que les fem pensant en els projectes de vida dels nostres ciutadans, que és el més important. La llista ja vindrà, jo crec que és més important el programa. Les eleccions ja vindran, seran locals, també seran autonòmiques. En aquest camí de les eleccions autonòmiques, tinc que preguntar-li, hi ha molts rumors sobre si Diana Morant pot ser la substituta de Ximo Puig al capdavant dels socialistes valencians. Vostè com veu aquesta possibilitat? Bueno, jo no sóc molt amic de les hipòtesis, ni en la vida ni en política. Diana Morant ocupa un paper fonamental al govern d'Espanya i també al Partit Socialista perquè és membre de l'executiva federal, a més en un ministeri que té una responsabilitat important i quatre vegades més pressupost per a poder exercir aquesta responsabilitat, que és tota la transformació del sector de la ciència i de la innovació amb aquests fons europeus de transformació i resiliència després de la crisi de la pandèmia. I el paper de la ministra és fonamental en aquest desenvolupament i en aquesta innovació en un sector tan malmès els últims anys com el de la ciència, que pràcticament havia expulsat a tots els millors científics del país a innovar o a investigar fora. El que ens fa falta és que ho facin així, en projectes
que a més donen valor afegit i ens preparen per a donar respostes a moments tan complexos com la pandèmia, on teníem un nivell de desenvolupament de materials o de respostes molt menys òptim del que necessitava, i del que es tracta és de revertir això. Respecte a què passarà, mire, jo crec que el president Puig és un gran president, Diana Morán és una gran ministra, i les coses del futur no estan escrites, però de moment Ximo Puig és el candidat a president i Diana Morán ha de continuar sent ministra del govern d'Espanya. Pues les coses del futur no estan escrites. Fa un any tampoc sabien que anava a ser ni Diana ministra ni vostè alcalde. El futur està per vindre, estarem molt pendents. Gràcies, José Manuel Prieto, per dedicar-nos el seu temps, per obrir les portes d'ací. Enhorabona per ser primer any, queda 11-12 mesos al capdavant. Simplement gràcies, felicitar-lo, que disfrute de l'estiu i si l'agenda li permet algunes vacances que li impedisca oblidar per uns dies l'agenda de l'alcaldia. Poques, però algunes vacances farem. Del que es tracta és de tornar en les piles i cap més carregades. Moltes gràcies. De tornar amb moltes forces, gràcies. I a tots vostès, els espero també a setembre, avui tanquem la temporada i ho fem en aquest dia especial que comentàvem al principi, en aquest primer any que es complís avui de José Manuel Prieto al capdavant de l'Ajuntament de Gandia. Moltes gràcies i fins setembre.